tal, bon dia? Com estem? Hola, és que no soporto. Què tal? Què tenim? Hola. Hola. Què tal? No, Bueno, això, perquè ho sàpiguen, això serveix a persones que són familiars i que venen a l'associació i fan... Saps que cada any fem nosaltres? A veure, això és un evitar els plàstics. Per evitar plàstics. O sigui, a més, treballem pel medi ambient. O sigui... Vale, ¿estáis de acuerdo con esto? Pues entonces dices que sí. ¿Vosotros qué?